Preneu les roses. Mireu, és tan sols un moment. Contempleu com entra la primavera de sang verda. Com entra la primavera de sang verda. Preparo el meu quadern per escriure una estona sobre aquest fenomen que arriba en silenci. Potser un vent lleu, potser un mestral, mourà les fulles de les mèlies, de les moreres i dels avellaners. Mourà les fulles de les mèlies, de les moreres i de les avellaners. Portarà el perfum dels jacints a les places, sobre tombes recents, sobre les oblidades. I recordarà a vius i morts que en aquest mes de març hi ha un dia que en diuen dels poetes, de la poesia. Tolstoi va escriure Resurrecció, la contundent entrada a la força del viure i l'ambició dels homes. Tot en una sola pàgina, la primera. Oh sí, llegiu-la, perquè si alguna cosa cal que digui el poeta és que la vida torna i es fa lloc. I que els homes lluiten contra tota natura. Contempleu també la primavera. Contempleu també la primavera d'Odilon Redon al Museu Pushkin. La dona rosa i nua sota l'arbre immens. I no cal dir res més en aquest dia 21 de març. L'escrit ja fa molts anys, aquesta primavera, mentre els llorers creixien i oferien corones victorioses. Preneu les roses. Abans no s'esfullin. Fulles i fulls de llibre s'abandonen a la fràgil esperança del poeta. Olga Xirinacs.